A la zona compresa entre els passeigs de Sant Joan, la Gran Via i els carrers de Roger de Llúria i Trafalgar s'hi concentra gran quantitat de talent creatiu i innovador. Les empreses de la zona, amb el suport del districte de l'Eixample, han impulsat un projecte per donar visibilitat a les empreses i entitats que hi treballen. És l'anomenat Zona 11. No hi ha una característica comuna. Som entitats que fem activitats de molts sectors diferents. Sí que tenim un vincle amb la creativitat, la innovació, la iniciativa emprenedora, la cultura, les arts. A partir d'algunes experiències pilot, l'Ajuntament ha decidit una mesura de govern per acompanyar i formar part d'aquesta iniciativa. Un projecte ajuntament amb totes aquestes entitats t'ha costat per desenvolupar un concepte nou de barri i posar l'èmfasi i l'accent amb aquests conceptes tres diferenciadors per potenciar molt més el teixit veïnal de l'entorn. No? De moment, l'objectiu principal és situar la zona en el mapa i que al carrer es percebin les dinàmiques empresarials, artístiques, formatives i culturals que s'hi estan generant.